Hola, jo sóc la Mary i avui farem el resum de lectures del mes d'octubre. Per tercera vegada em disposo a gravar aquest vídeo. Espero que sigui la definitiva, perquè si no ja no el gravaré. La primera vegada se'm va morir el telèfon mòbil. La segona vegada no vaig encendre el micro, cosa que passa als principiants, no? Als novatos. I vaig gravar de seguit, o sigui, que quasi que no havia ni d'editar. No havia encès el micro i ara espero que això surti més o menys bé. Al mes d'octubre vaig llegir 4 llibres que em van agradar bastant tots. Els hi vaig ficar entre uns i altres de 4 a 5 estrelles al Goodreads i va ser un bon mes, Vaig començar amb aquest, Los últimos días de Stefan Zweig. Aquí ens situem a l'últim any de vida de Stefan Zweig, quan marxa de Nova York i se'n va cap a Petròpolis per canviar d'aires. A Nova York ja no estaven bé, els hi preocupava molt tant amb ell com a la seva dona Lotte tot el que passava a Europa, a Àustria. I bé, ell aquí ja, quan marxa de Nova York, està bastant tocat psicològicament, està abatut, veu que el nazisme avança i ell en aquells moments està escrivint El món d'ahir. És una obra que li ha portat molts anys de la seva vida i no està segur d'entregar-lo o no al seu editor. Bé, quan arriben a Petròpolis, tots els aires nous, s'animen una mica, es diverteixen, ell continua escrivint, es troba amb amics seus, escriptors, amb el seu editor, que parlen d'aquesta obra precisament, però té el cap en un altre lloc, Stefan Zweig. Aquesta novel·la gràfica està feta com amb molt de carinyo, molta tendresa. Els colors inviten a la malenconia, a la tristesa. Són colors com pastel, són colors sèpia, que t'encomanen d'aquest ambient, no? Més aviat, no melancòlic, jo crec que és de tristor, no? De tristor que l'envaeix tant amb ell com a la dona, perquè la dona tampoc no és una persona molt forta, no? Sí que té ganes de canviar d'aires, però també es deixa empènyer per l'estela que deixa anar a Stefan Zweig, no? Aquesta aire de tristor que l'envolta. Les vinyetes, les bafarades són molt escuetes, molt minimalistes, i moltes vegades he hagut d'anar a buscar informació fora d'aquí. El que passa que, clar, com que té a veure també amb la Segona Guerra Mundial, hi ha dates, hi ha moments de la guerra que surten representades aquí i jo la veritat és que no les sabia ubicar. Però bé, això només fa que augmentar el meu interès en l'obra de Zweig, no? Perquè busques i mires i investigues per veure com vivia o com va viure. Hi ha un moment crucial a la vida de Zweig, que és el moment en què Singapur és presa pels japonesos, quan totes les esperances estaven posades amb els 200.000 britànics que allí hi havia i es pensaven que no serien vençuts pels japonesos. En aquest moment Zweig se n'assabenta que Singapur ha caigut i a partir d'aquí ja entra en un bucle de depressió, entra en una depressió profunda i ell veu que el nazisme està avançant i que aviat ocuparan Londres, París, França i
i estarà tota Europa invadida pels nazis. Llavors pren la decisió de suïcidar-se, li explica a la seva estimada i que també el segueix. Els dos, el llibre acaba, jo em van caure les llagrimetes. No sol ser el tema del nazisme jo no el porto massa bé. Per exemple, mai he vist La vida és bella, ni la veuré. Em toca molt i no, em quedo molt destrossada després de veure qualsevol obra de la destrucció dels nazis que m'ha fet anar mal. Llavors, el que passa que aquesta, com que era una novel·la gràfica i em semblava que podia estar interessant ja només per la vida del Bike, doncs me la vaig llegir. Sí que al final és tendre, és una manera, no diré bonica de morir, però si més no, ell no pot suportar aquesta llosa, no pot seguir vivint, no? I clar, ningú li havia explicat que això no acabaria tan malament, no? Que al final els nazis serien vençuts i Europa tornaria a ser lliure. Bé, molt aconsellable, Stefan Zweig, que em va agradar molt, només fa que animar-me a llegir més de Zweig, i res, estava pendent, vaig començar a llegir 24 hores de la vida d'una dona, que no sé per què el vaig deixar. Suposo que les lectures em van anar limitant el temps i no sé per què el vaig deixar, m'estava agradant molt, porto molt poquet, unes 20 pàgines o així, de fet és un petit plaer d'aquests tan primers, que continuaré avui mateix segurament, perquè me n'he recordat ara que el tenia per aquí. Normalment soc lectora de diverses lectures alhora i ara en aquests moments només en tinc una, que després us ensenyaré. Llavors, suposo que l'agafaré avui mateix. La següent lectura que vaig llegir va ser El paradís de les dames, d'Émile Zola. Zola ja em cridava l'atenció perquè era amic de Manet i Manet m'agrada molt, l'impressionista Manet, que dintre dels impressionistes era el menys impressionista de tots. També tenia una manera de pintar així més social, que amb els impressionistes doncs, costa de veure perquè normalment són escenes de la burgesia anant a les obres de teatre o veient espectacles o paisatges al costat del Sena amb berenars, no? Però sí que Manet tenia aquest punt més social, que també recull aquí Zola, no? El pare del naturalisme francès. Aquest llibre és protagonitzat per la Denise, que es queda sense pares, se li moren i llavors ha d'anar a viure amb el seu tiet que viu a París. El tiet té una botiga de teles on quan arriba doncs veu que no passen pel millor moment i ha de buscar-se la vida a la Denise, no? Els seus dos germans també, un és molt petitet i el deixa cuidant amb una dona i el gran doncs, ja és prou gran per treballar, que només fa que portar-li problemes, pobre, perquè s'entén amb totes les dones que pot i més, i el petit doncs, l'ha d'anar mantenint. Llavors s'ha de ficar a treballar i a la botiga del tiet no tenen prou diners com per sufragar totes les despeses. Llavors se'n va a treballar per la competència, que són uns grans magatzems que es diu El paradís de les dames, on el seu cap visible, el seu amo, és un home de negocis que sempre vol estar ampliant el negoci. Llavors el que fa és carregar-se tots els establiments de la vora, no? I anar comprant més cases per poder ampliar el paradís de les dames. Llavors, clar, ella arribarà a un punt que tindrà un dilema perquè té sentiments amb aquest cap i el cap també li correspon, però ella té el cor trencat i sap que ell no és més que un empresari que vol guanyar diners
i ella intenta doncs, portar-ho de la millor manera possible. Bueno, la Denise passa moltes penúries perquè no només es queda aquí al Paradís de les Dames, hi ha un moment en què l'amo la fa fora per un malentès, llavors va treballar per un altre botiguer amb un altre negoci que també es veu afectat per la competència del Paradís de les Dames perquè té l'exclusivitat amb els preus, és tan gran i té tant de gènere que bé, s'ho carrega tot al seu pas. No? M'ha agradat molt, no? Pots veure la revolució, una mica la gestació de la revolució de la Comuna del 71. Jo crec que aquest llibre està escrit al 83, però fa referència sobre l'any 70 o l'any 69, acaba Napoleó III és fet presoner i llavors comença la República Francesa, però al cap d'un any doncs, hi ha una revolta obrera que es diu la Comuna i en aquest llibre es pot veure aquest malestar de l'obrer que se sent explotat, que no té drets, que només treballa i per 4 duros. No? Llavors aquí jo crec que està escrit en l'època a la que fa referència és aquest moment, no? Aquesta gestació del malestar de l'esclat de la Comuna, prèvia a l'esclat de la Comuna, no? En el qual tant Manet com Zola hi van participar. Bé, m'ha agradat moltíssim, està molt ben escrit, sí que té grans descripcions sobre teles i sobre la descripció dels grans magatzems, però bé, només fa que introduir-te més en la història. Jo penso que sí que potser sobraria una mica de descripció sobre quan parla de teles o d'aquesta tela que ve de no sé on i aquesta que té punteta i aquesta que no sé què, però bueno, jo me'l vaig passar bastant bé. Sí que ha sigut una lectura llarga perquè són 500 pàgines i potser he tardat més d'un mes a llegir-lo, sí, perquè bastant més, potser 2 mesos he tardat en llegir-lo, però bé, val la pena, li vaig posar 5 estrelles i bé, és que aquesta època de finals del segle XIX, principis del XX, trobo que és una època super diferent, que trenca molts esquemes i ja no només en pintura, sinó també en literatura. M'agrada moltíssim. Bé, us el deixo per aquí. La següent lectura que vaig fer va ser La terra del silenci trencat, de la Cristina Fornós, que és una escriptora novell, bueno, és la seva primera novel·la. És de Móra d'Ebre, i ens porta aquesta primera novel·la, que és un thriller, que s'encabiria aquest mes, per exemple, si me l'hagués llegit al novembre, s'encabiria dintre de la proposta de la Momo Cassiopea i la Entre línies Nesa, del novembre es llegeix negre, però la vaig fer a l'octubre. Però bé, que quedi aquí la falca. I doncs aquí la Cristina ens porta a Escaladei en 2 moments. Val? En el moment de la fundació del monestir, de la Cartoixa, i una mica posterior, perquè comença amb la formació i després salta al segle XV, on podem veure la vida monàstica dels cartoixans, a què es dedicaven, què feien i què deixaven de fer, i una espècie de... bueno, no una espècie, no. I la trama que ens portarà fins a l'actualitat, que jo trobo que està molt ben lligada, i en l'actualitat, al moment en què tracta sobre l'actualitat, ens trobem una periodista que va a unes caves, a uns cellers d'Escaladei a fer una entrevista al Jaume Folch, que és un empresari del vi que ha fet fortuna i que ve d'una nissaga centenària en el món del vi, i va fer-li l'entrevista i passejant per les vinyes, abans de començar, doncs se'l troba amb el coll tallat i una senyal aquí al pit. Llavors, a partir d'aquí apareixen els Mossos i veurem com tant la protagonista
que crec que es diu Carla crec que es diu, i l'inspector principal, que és el Sagi, doncs es van passant informació perquè la periodista no pot deixar el cas així, no? Si ja que s'ha trobat ella el cadàver, doncs ha d'investigar, no és superior a ella, ha d'intentar esbrinar qui és el culpable. I per l'altra banda tenim l'inspector dels Mossos, el Sagi, no? Que celebro que no sigui un policia drogadicte, alcohòlic, trasbalsat. És un policia que sí que potser té una mica de motxilla darrere, però sí que celebro que no sigui un policia d'aquestos que normalment surten a les sèries o als llibres. És un policia normal i corrent dintre del que cap. I res, i tant per una banda com per l'altra doncs intentaran resoldre aquest cas. Ha estat una novel·la molt àgil, tota l'estona estaven passant coses, en cap moment se m'ha fet pesada, això que el vaig llegir en Kindle, i sempre el fet de no saber les pàgines que té el llibre, almenys al meu Kindle, no ho sé ficar, i no m'ha creat ansietat perquè és que anava a pinyó fixo, i és molt cinematogràfica, és a dir, són escenes molt gràfiques, molt de pel·lícula, i això fa que doncs, la tensió potser o la visió de l'escena sigui més clara, no? I puguis disfrutar-la més. Molt recomanable, també li he posat 4 estrelles, li he posat, i res, mira, aquesta tarda teníem el club de lectura d'aquest llibre i no hi podré anar doncs, perquè tinc el bàsquet dels nens i no hi podré assistir. Anirà l'autora, la Cristina Fornós, i ja li preguntaré a la meva amiga Montse a veure com ha anat, perquè la veritat és que me feia il·lusió anar-hi. Però bé, la vida és així. La següent lectura que vaig fer és Hamlet, que aquesta lectura estava a la biblioteca, a l'aparador principal que tenen entre la sala, i vaig pensar, és el teu moment. M'agrada molt Hamlet, trobo que cada obra que llegeixo d'ell m'agrada més, i no obstant això sempre penso que no el sabré entendre, no el sabré llegir, no el sabré gaudir, però després de llegir l'obra et dones compte que no, que és fàcil. Hi ha traduccions, jo crec que molt bones. Aquesta traducció és feta encarregada pel Teatre Nacional de Catalunya. Suposo que havien de representar l'obra i es va encomanar un llibre. Està traduïda pel Joan Sallent i el pròleg és de Dídac Pujol, que la veritat és que el pròleg et posa en antecedents i et fa entendre molt millor l'obra. Jo me'l vaig llegir abans el pròleg, però trobo que ara al preparar-me per fer la ressenya me l'he tornat a revisar perquè és molt interessant. Hamlet és el protagonista de la història, és el príncep Hamlet, que una nit se li apareix amb uns amics el fantasma del seu pare. I el fantasma del seu pare li diu que ha de venjar la seva mort, perquè el rei Claudi l'ha matat per pujar ella al tro. Llavors Hamlet passa per una sèrie de vicissituds en el que la venjança és la porta principal al llibre, però després aquesta venjança es transforma en dubte. Ell es vol venjar, però no fa més que replantejar-se una i una altra vegada aquest fet, no? Fins que per coses de la vida també el volen matar amb ell i al final doncs mor tothom aquí. La veritat és que sí que té molta reflexió aquest llibre, ja no només la venjança o el dubte, sinó respecte a la vida, la mort, lo efímer de l'existència, l'amor. Bé, és curtet, és un llibre molt curt, però sí que et fa pensar sobre moltes coses, no? Té molta base filosòfica darrere
i ha estat una molt bona lectura. Li he posat 5 estrelles, m'ha agradat moltíssim també i espero poder tornar a llegir un Shakespeare ben aviat, perquè la veritat és que ni em cansa ni m'avorreix, al contrari, cada cop m'agrada més. I fins aquí les lectures del mes d'octubre. Són 4 lectures, per mi està prou bé perquè normalment no llegeixo tant. Sí que són, tot i ser obres grans, perquè tant el Paradís de les Dames com el Silenci... El Silenci... Com pot ser que no me'n recordi dels noms dels llibres? La Terra del Silenci Trencat són llargs, quasi un 500 i l'altre quasi 500, però bé, no sé, he tingut temps i ara, quan no tinc temps és ara, però bé, no és igual, deixem-ho estar. I llavors us volia explicar també les lectures que vaig agafar a la biblioteca i el que estic llegint actualment. El que estic llegint actualment és, com us he dit abans, és que només estic llegint això, a part del Sherlock Holmes, que això ja no compta per la nit, L'amant de Lady Chatterley, que de moment se m'està fent una miqueta, porto 100 pàgines i se m'està fent una miqueta lent al principi, i es parla d'una dona de tarannà molt liberal, que està casada amb un aristòcrata que té títol i viuen en un castell, no? Però aquest aristòcrata està malferit, el van ferir a la Primera Guerra Mundial i va amb cadira de rodes. Per tant, no poden tenir una vida sexual massa... Bueno, no tenen vida sexual i llavors ell li proposa a ella que vol tenir un fill. Però clar, vol tenir un fill és una mica difícil perquè no tenen relacions, llavors no pot ser, no? Llavors li insinua, li diu que si ella té un amant es pot quedar embarassada d'aquest amant, no? I llavors donar-li a ell un hereu. Estic al principi, de moment ja et dic que estic en la relació que tenen ella amb el seu marit, encara no ha conegut o comença a conèixer algú però encara no ha passat res. I res, ja us explicaré el resum del novembre, què m'ha semblat aquest llibre. Es llegeix bastant àgil i és bastant ràpid de llegir, jo crec, però sí que se m'està fent una mica llarga la primera part, no? Ja us explicaré. I llavors, juntament amb aquests 2 llibres de la biblioteca, que també us vull explicar què vaig agafar de la biblioteca, vaig agafar aquest i l'Stefan Zweig i el Hamlet, però també vaig agafar, enamorada de l'última lectura que vaig fer de Stephen King, El fugitiu, doncs em vaig encandilar i vaig anar a mirar a l'AK. Vaig anar a mirar a l'AK dels prestatges de la biblioteca i em vaig trobar amb Stephen King. I llavors vaig agafar aquest, el Billy Summers, que no és ben bé així de por, no és ben bé de por, va sobre Billy Summers és un assassí a sou i és el millor en el seu món, no? Però té una norma, només accepta encàrrecs si el seu objectiu és realment mala persona. I aquesta premissa em va cridar l'atenció i dic, va, porta cap aquí. No l'he començat, els he de tornar aviat i no sé si el tornaré sense llegir-me'l, però sí que m'interessa, bueno, si no el tornaré a agafar segurament i acabaré llegint-me'l. Si teniu opinions al respecte, us l'heu llegit o voleu dir-me què penseu, doncs me deixeu als comentaris a veure què us ha semblat, o si me l'he de llegir o si no me l'he de llegir, o si em farà por o si no em farà por. I després vaig agafar també el Premi Documenta 2023, que és de la Maria Arimany, que es diu El bosc hi ha d'arribar quan encara és fosc. Això és una frase que mons pares sempre deien al moment, el dia abans d'anar a buscar bolets. Ens aixecàvem molt aviat, a les 5, i anàvem cap al bosc a buscar bolets i sempre deien, si no és fosc no s'hi pot anar al bosc. I llavors me ve al cap i me la vaig agafar perquè a veure què ens explica. És un llibre de contes i no soc molt de llibre de contes, a no ser que faci algun taller o alguna cosa que et facin llegir algun conte,
Per motu propio no llegeixo contes, em costa. Al ser històries tan curtes i no poder allargar-me en el temps i canviar, quan acabes el conte, passar a l'altre immediatament, em costa. I això de llegir un dia un conte, l'altre dia un conte, l'altre dia un conte, no ho sé fer, jo llegeixo de seguit i llavors per això soc reticent o em costa més llegir llibres de contes, però també el vaig agafar. I no sé, si teniu opinió o sabeu alguna cosa del llibre o us l'heu llegit, jo he sentit molt bones crítiques, només per tenir el Premi Documenta ha d'estar bé. Llavors m'ho deixeu als comentaris també. I bé, això és tot el mes d'octubre. A veure si m'acabo de llegir aquests 2 llibres, m'hi poso, o ja seran per un altre mes, o els tornaré sense llegir-los. Però bé, em fa gràcia agafo 4 o 5 llibres i d'aquests 4 o 5 a vegades només me'n llegeixo un, però bueno, què hi farem? Bé, això és tot, doncs, i fins aquí el resum de lectures del mes de novembre. Ens veiem en un altre vídeo. Fins aviat!